Mira, Amadeu, anem a començar avui. Va, a veure, amb un plantejament. A veure, tu imagina't, Amadeu, sí. Avui arriba un divendres, per exemple, un divendres com avui, per la nit, imagina't una família totalment habitual, no? Una família habitual. Sí. Estan sopant una pizza, perquè comença cap a setmana. Ens imaginem una mica l'escena com si fos un anunci de Tarradellas. Pràcticament. Això mateix. Del fuet. Això mateix, a la família... Imaginem-nos. Correcte. Imaginem-nos l'escena. Allà... I el problema per ells és que no saben quin pla on podrien anar aquest cap de setmana. No saben on anar. On podem anar? No sabem. Sí, anem aquí, cap aquí, cap allà. I de cop i volta el pare sí. té una il·luminació. Ah, sí? S'aixeca i diu... I diu... Ep, família! Sí. Què us sembla si anem a passar el cap de setmana a Tor? I la família aplaudeix. Sí, tenim emocionada. Música de terror. Música de terror perquè... Clar, a veure. Si em permets una cosa, sí, clar. La idea d'aquest bon home, setmana passada, sí. la van tindre algo així com 348.328 persones. I la majoria d'ells tots vestits amb roba del Decathlon. No. La majoria no. van vestits sí? allà sí, amb malles, amb pals de Nordic Walking, xandall d'estiu, crema pels mugrons, per si se'ls irriten, tot. Ja, preparat. Ja. Anem a veure. Mare Déu, mare Déu. Jo vull llançar una pregunta. Va. M'agradaria saber què hi ha dintre d'aquests caps per considerar un bon pla, i no són un bon pla, un pla familiar... Familiar. Anar a passar el cap de setmana a Tor. Què es pensa? Deuen pensar que veuran allà? No ho sé. Allà la pila i la... Els assassinats en directe, tu, clar, allò, escolta'm, el foc i tot plegat. Com una atracció de Port Aventura, no? Sí. Sí, més o menys. Suposo que la gent de pagès, la gent d'allà, empipats. Clar. No ho sé, sí. Deu haver-hi de tot. Jo considero, d'acord, que aniran allà i faran gasto a Cala Sisqueta, que és l'únic restaurant que hi ha, molt bé. És el que anava a dir, potser la faran rica, ara. Perfecte, però no van allà a menjar... No, allà van a veure... Sí. És a dir, prou problemes han tingut ja aquesta gent amb l'història del poble. Prou problemes han tingut, tu has dit. Perquè els caps de setmana pugin allà pixapins vestits al Decathlon a veure què, perquè és que no... Sí, és veritat. Ha de fer hasta ràbia. Jo, no, entenem. Si fos d'allà, ara s'estaven plantejant els de poble si deixar passar a la gent o no. Clar. Jo soc d'allà i ja feia temps que no es deixava passar. Penseu que aquell tros de muntanya té propietari, és zona privada, clar, en realitat. Tot i que és de lliure circulació, però és zona privada. Clar, aquí ha vingut tots els problemes. Ah, clar, la gent allà hi tenen que si els cavalls, clar. El bestiar... És casa seva. Escolta'm, què estem fent? Què estem fent? Clar, no és com anar al Parc Güell. Sí. No. Però imagina't tu un programa mediàtic i algú tan mediàtic com el Carles Porto, oi? Sí, clar, sí. De què és capaç l'home? Sí, sí. Tots cap a Tor, cap a Tor. Tots cap aquí, tots cap aquí. Clar, jo s'ha fet... Quina responsabilitat té Carles Porta amb això? A veure, no ho sé, perquè ell no obliga ningú a anar, és a dir... Ja. És que, res... Veus, mira, jo tinc una alternativa. Mira, sí, ahir un noi per Instagram em va dir, mira, escolta, la gent, si vol anar a Tor, sí. que vagi a Tor, però no a aquest Tor, sinó al Tor del Baix Empordà. Sí, resulta que... Hi ha una altra. Efectivament, Tor, mira, de la Viquipèdia diu... Sí. Tor és un poble que pertany al municipi de La Tallada d'Empordà. Ah. Es troba en un replà elevat sobre la plana a un quilòmetre de La Tallada i rep el seu nom d'una antiga torre de la que ja no en queda cap resta. Sí, no, o sigui, d'aquí ve. Allà sí que poden anar, perquè està... Més d'un s'haurà equivocat. Aquí està pregunto. Aquí està la pregunta. Quants pixapins hauran anat a aquest Tor... pensant-se que era l'altre torn. Doncs avui, Amadeu, anem a inaugurar la investigació en directe, perquè anem a trucar ara mateix a l'Ajuntament de La Tallada d'Empordà. De La Tallada d'Empordà. I veure... I que ens diguin... I veure si algú ens atén. Això és real, eh? Sí. Això passarà, ara. Eh? Sí, truquem a l'Ajuntament de La Tallada d'Empordà. És a dir, l'Ajuntament de l'Empordà, no l'altre torn. No, el torn de l'Empordà. El torn pertany a La Tallada d'Empordà i anem a trucar a aquest ajuntament. A veure... Va, endavant. Ajuntament de La Tallada, bon dia. Hola, bon dia. Soc en Ramon Tosa. Estem trucant en directe de Ràdio Sant Boi, del programa La República Santboiana. Ens truquem perquè us volíem fer una petita pregunta. Volíem saber quanta gent ha vingut aquí a Tor, al municipi de Tor que teniu aquí, a La Tallada d'Empordà, pensant-se que és el Tor de la sèrie. Ja. Teniu algun cas?
Que nosaltres coneguem des d'aquí l'Ajuntament, la veritat que no. Ah, no, no, com que... Bueno, Ara, si he parlat amb els veïns de Tor, doncs no ho sé, potser ells sí que coneixen algú, però que t'hagi vingut aquí a l'Ajuntament, no. Ningú ha vingut a fer... Bueno, ja, probablement ningú ha vingut a fer públic perquè li faria una mica de vergonya, no? Però bueno, simplement era... El teu nom és, perdona? Roser. Roser, t'agraeixo molt la teva atenció i gràcies per la teva resposta, que passis molt bon dia. Molt bé, gràcies, igualment. Adéu, Roser, adéu, bon dia. Adéu. Gràcies. Bueno... No, molt bé. Jo crec que és la manera de fer ràdio de manera precisa i de manera contrastada. Clar. Ara bé, no ens ha donat cap solució. La propera vegada buscaré gent que visqui realment allà per trucar-los. Sí, sí, clar, sí. Jo suposo que no haurà anat ningú veí de Tor allà a queixar-se. Clar, clar. És que en certa manera també t'entenc. També t'entenc. Hi ha molta gent... que deuen dir, ja que he patinat, no vindré a fotre el ridícul i me n'aniré doncs, a l'Ajuntament o a la policia a dir, escolti, on estan aquests assassins de les Masies? Ja, on està Casa Sansa? Suposo que... sí que és veritat que no és el mateix el Pallars Sobirà que el Baix Empordà o l'Alt Empordà és Tor? El Tor és Baix Empordà, potser, no? El Tor d'aquí és Baix Empordà. Sí, Baix Empordà. Sí. No, sí, sí. No és el mateix. És el Pallars Sobirà és diferent. Jo crec que quan venes la sèrie i veus que el Pallars Sobirà no hi ha Costa Brava, no hi ha mar... Sí, però jo estic convençut que amb l'edat... com som, o sigui, ja. Segur que a millor de 100 sí. persones sí. una segur que ha de tallar i dic, segur. On està la palanca? On està la palanca? Sí. I no, estava allà... On està la palanca? La palanca. Podia anar a l'escala, sí, sí. Que estava allà a prop. I no podia anar. Bueno. I aprofitar per comprar una llavoneta d'això. Clar, podia fer això. Molt bé.